Els vells no diuen res, avui els seus ulls buits parlen per ells. Són pobres sent rics, sense cap il·lusió, i un cor és per dos vells. Perfums d'espigolnet, sabó, farigola i verbs han passat. Potser són de ciutat, però el seu cor és el camp quan ja són massa grans. S'han rigut tant de tot que els tremola la veu quan mencionen l'ahir. I han plorat massa temps i la sal d'aquell plor parleja com orfi. Potser els fa tremolar mirar com va envellint el pèndol platejat, que des del menjador els diu sí i els diu no i els diu vaig esperar. No poden somiar, el piano s'ha tancat i els llibres adormit. Aquell gat va morir, cap diumenge més somriu amb gots de nit. El moviment s'ha fos, s'han anat arrugant, el seu món és molt petit. Del llit a la finestra, al sofà del menjador i després de llit a llit. Si surten al carrer agafats de bracet i vestits de midó, és per l'enterrament d'un més vell, molt més que ells, o de la que era un corcó. I en el que dura un sangló d'oblidar 100 minuts del pèndol platejat, que des del menjador els diu sí i els diu no, impàvid, esperant. Els vells no es moren mai, s'adormen un moment i dormen massa temps. S'agafen de la mà perquè tenen por a perdre's, però es perdran igualment. I l'altre se'n va allà, el millor o el pitjor, el més dolç o el més sever. Això no importa gens, aquell que s'ha quedat aquí i un infern. Potser us n'heu adonat, sovint els veus anar plens de pluja i de tristor. Caminen pel carrer tot demanant perdó per no ser encara allà i no haver-se escapat només un últim cop del pèndol platejat, que des del menjador els diu sí i els diu no i els diu vaig esperar. Que des del menjador els diu sí i els diu no. I que ens està esperant.